L'exposició Només Anada és una proposta que ens arriba des de Sant Adrià del Besòs, des del Museu d'Història de la Immigració, comissariada per la Lali Bosch, i és una proposta que ens sembla molt interessant com a element a aportar en el pla educatiu d'entorn de l'Ajuntament de l'Espluga, sobretot perquè el tema que està tractant és aquest tema dels camins només d'anada, de les anades que hem hagut de fer moltes i molts de nosaltres, no? Tant en el món rural com arreu del món avui, fugint a vegades de situacions molt complicades o simplement buscant alternatives. El fet que s'hagi sumat o que s'hagi situat en el centre d'aquest pla educatiu d'entorn, el que ha fet és permetre anar molt més enllà de la idea d'una exposició i convertir tota la proposta del Piero Sacchetto i de l'Erri De Luca en un detonant d'una conversa amb tota la gent del poble. Realment sortim de l'exposició, sortim també dels llenguatges habituals per apropar-los i comencem a treballar tant amb el Centre de Menors No Acompanyats com el grup Implica't de l'Institut i també finalment amb les entitats del poble per proposar això, activitats des de l'art. Que l'art és una eina que t'ofereix moltes maneres de transformar-te i de transformar també la teva mirada cap a l'exterior, no? El projecte Implica't, que és un projecte interdisciplinari i que l'emmarquem moltes vegades dins del pla educatiu d'entorn del municipi, els alumnes treballen molt des de la perspectiva emocional del que estan aprenent. Hi ha molta gent que jutja aquestes persones perquè venen d'un altre país i llavors diuen lo típic que ens prenen el treball i això, però són persones que han vingut aquí per tindre una vida, perquè allí estan en guerra o no tenen diners per menjar. Yo estoy muy contento por venir aquí, te lo juro. No tengo mucho de experiencia de cosas, la vida poco a poco. Estoy muy contento y gracias a vosotros. Que aquesta vegada tingui aquest contingut, estigui tan ple de contingut, no? I puguem dir que treballem la migració, la sostenibilitat, la cultura en un sol pla educatiu d'entorn, penso que ja només de començar a ser una valoració molt positiva.